ja fa 25 anys de Gegants a Maials. Encara recordo com un petit grup de persones ens vam reunir per a fer de geganters, per portar gegants. Nosaltres havíem pensat de posar-li Hilària. El poble de Maials suposo que sap bé de bon gust també aquest nom que els padrins volen posar. Quin nom li penseu posar amb aquest gegant? Amb aquest gegant li pensem posar Mistanter. I el que sí que demanaríem, com el poble i els padrins, és que els fes córrer per aquestes terres de Catalunya i feu-los ballar de valent, que per això estan Víctor i Rosó, moltes felicitats, Ramon i Rosa, gràcies. Queden els nostres dos gegants, la geganta Hilària i el gegant Mistanter. Que sí, sí. Parteix de la base de buscar un personatge famós del poble i va ser fàcil perquè vam trobar el Mistanter. Després només va calguer mirar faccions de la cara que ens donés la idea del Mistanter, un home fort, i vaig començar a pensar en personatges del poble, dels contes, dels còmics, de pel·lícules, de dibuixos animats. Sí, les característiques, la mandíbula pronunciada, el nas de boxejador típic, una barba de 3-4 dies i el cap més o menys petit per ressaltar més les altres faccions de la cara. La Hilària, contràriament al que és Mistanter, aquesta ja tenia una idea de quin personatge era i tenia una fesomia, una idea de com havia de ser. Només calia destacar els trets que jo tenia present. La boca sense dents, el nas punxegut. El frare Crispín va sortir de la necessitat de fer un personatge popular, no tenia previst res, sinó vaig pensar, per què no, un frare. I després ja vaig començar a pensar en els aspectes que m'afavorien la creació d'aquest personatge. El cap pelat, el nas alçat una mica, una boca gran, la típica barba i cabell dels frares, i així va sortir el frare Crispín, junt amb el gep i la panxa. La idea no era fer el frare Crispín des del començament, sinó un frare en general. Va ser després, quan ja estava fet, el vaig portar aquí a Maials, que la gent el va associar amb la idea de frare Crispín. Més tard, amb una trobada, ens vam donar compte de com era important tenir grallers per fer ballar els gegants. I l'alcalde de l'època, Boet, ens va aconseguir un mestre de gralla, el Ferran Roca, al qual hauré d'estar agraït tota la meva vida, doncs no només me va ensenyar a tocar la gralla, sinó a estimar la gralla i tot allò que l'envolta. La primera actuació que vam fer va ser un cercavila de les Àguedes. Emocions intenses aquell primer dia. Era el primer cop, en moltíssim de temps, que a Maials hi havia un grup de música de carrer.
Els barons van ser un encàrrec que em van fer i es tractava de fer uns personatges nobles i consistia en trobar quines cares i quines faccions afavorien el fet de fer un baró i una baronesa. En quant al baró, es tractava de buscar unes faccions que vaig treure de les pel·lícules de dibuixos animats, dels còmics, dels contes, i es tractava de fer una cara més masculina, reforçant l'aspecte fort del baró. Un bigoti poblat, una cella alçada, un nas punxegut. Quan a la baronesa s'havia de fer unes faccions no tan exagerades ni caricaturesques com el baró, i es va pensar en fer unes formes més rodones, més fina de cara. Des de l'any 1999, l'activitat gegantera s'havia quedat aturada. L'any 2006 hi va haver un ressorgiment geganter impulsat pel Ricard Solà. Es van restaurar els gegants i es van fer ballar en diverses festes que es van celebrar al poble. Va ser, però, l'any 2007 en què es van reprendre les trobades i es va formar el grup actual. En la cinquena trobada de gegants a Maials, que va ser la primera d'aquesta nova etapa, vam tenir l'honor de rebre la visita dels gegants del Pi i dels gegants xinesos de Lleida. L'any 2007 vam ampliar la colla. Un grup prou nombrós de jovent es va apuntar a tocar amb nosaltres. Assajaven molt. Suposo que recordeu tots com cada tarda sonaven les gralles al nostre poble i en molt poc temps sabien una bona colla de cançons.
i podíem fer ja cercaviles importants. Qui s'esforça obté la seva recompensa. Aquella mateixa festa major d'estiu va tindre lloc el bateig dels músics que havíem entrat a la colla uns mesos abans. Diguéssim que és un ritual que han de passar tots els nous grallers i tots els nous tabalers quan ja se'ls pot considerar músics de ple dret. Els gegantons van ser un encàrrec especial. Necessitàvem unes figures a la colla gegantera que les pogués portar tothom. Els nens, les dones, les noies. Havien de ser 2 nens, per tant havíem de tindre en compte que no podíem exagerar massa les faccions de les cares. Per tant, les formes havien de ser suaus, rodones i sense exagerar massa. Nosaltres celebrem la 6a trobada de gegants de Manyals, però també celebrem l'augment de la família. Tenim 2 gegantors nous, els del poble i els coneixem. De quin poble és aquest Flare? De quin poble és aquest Flare, tu? De Manyals, de Manyals. De Manyals són aquests, doncs?
Ciutat Real va ser la nostra primera sortida lluny de casa i vam estar tocant més de 2 hores, tot i que llavors el grup de música encara era molt jove. Anaven dient torero, torero al nostre baró. Hi havia molta gent al carrer i ens van fer molt bona acollida. La festa del Renaixement de Tortosa va ser una nova experiència, on vam haver de buscar nous balls, noves músiques i nous vestuaris per poder viure la festa des de dins.
Ulldecona celebra cada 5 anys les seves festes quinquennals. Nosaltres hi som convidats a cada edició. És una festa molt maca on la gent del poble decora els seus carrers. Si no hagués estat per la colla gegantera i per aquesta ocasió, segurament que nosaltres no haguéssim conegut una festa tan bonica. La cercavila dels Quintos del 2010 la recorda especialment, no només perquè els grans dels músics joves feien 18 anys, sinó també perquè, en un dia de ressaca que es presentava força dur, ens vam trobar un escenari motoritzat que, més tard, ens ha anat acompanyant en altres dies de poc dormir. Vaig fer el rei Pepet amb motiu de celebrar els 50 anys de la gent que havíem nascut al 58. Vaig pensar en la figura d'un rei perquè em permetia exagerar bastant les faccions de les cares, el nas, les dents, allargada la cara, la barba. Després el gegant Pepet em van fer donació a la colla gegantera perquè les tragués a les seves sortides i així el gegant pogués tindre vida. A la trobada de Pollença, el més curiós de tot va ser descobrir que a Mallorca els gegants porten sabates.
Els grans també us hem portat alguna cosa i us demanem si continueu ensenyant els vostres Tocar la gralla és molt més que col·locar els dits estratègicament i sempre mantenint els dits petits ben enganxats i deixar anar una alenada d'aire. Tocar la gralla és notar les arrels de la cultura catalana en les mans, a l'ambient, sentir la connexió amb la música i, contràriament, no sentir-te a tu mateix, perquè aquest sentiment no arriba fins al moment que, de cop, te sents inclòs al grup i les teues notes se confonen amb les del graller del costat. Hola, Alicia. Cada any se celebra un festival de música i cultura catalanes en una ciutat diferent d'Europa, a Difolc. Nosaltres vam tenir l'honor de participar-hi per primer cop a la ciutat de Verona i 2 anys més tard a Turí, en representació de les colles geganteres de Catalunya. Va ser una gran aportació de la nostra colla a la difusió de la cultura catalana.
A Tolosa vam sentir parlaments en occità i mos vam sorprendre al veure que l'enteníem, perquè és una llengua germana de la nostra. No fa tants anys. La colla gegantera ha passat per diferents etapes. Estem feliçment junts, som més de 50 i portem el nom de Maials a tota Catalunya, a la resta d'Espanya, que mos criden i que anem, i hem anat a molts llocs d'Europa també. El so de les gralles i els tambors han omplert avui el pati d'armes del castell de Montjuïc. Era l'anunci festiu del pròxim aplec internacional que cada any organitza l'Associació per la Difusió del Folklore i que del 7 al 9 d'agost omplirà els carrers i les places de Torí amb una àmplia mostra de la cultura popular catalana. En acabar la festa d'avui, gegants i animadors han fet la sortida simbòlica del castell, tot enfilant el camí del Piemont. A Torí vam conèixer un grup dansaire del Piemont. Sembla estrany que la música i el ball puguin crear tanta complicitat entre dos pobles.
La colla gegantera em va fer l'encàrrec de fer una reina que fos la parella del rei Pepet. Vaig fer la reina Marieta pensant que no s'havia d'exagerar tant les faccions com vam exagerar amb el rei Pepet. El que sí vam exagerar va ser la panxa i el gep per tal d'equilibrar més bé el gegant. Reina, passeu al mig de la plaça, sisplau. També els acompanya el rei, que està molt entusiasta avui, està contentíssim. Els barons presenten la nova reina. Nosaltres, com a colla gegantera, la bategem amb el nom de Marieta de l'Esterroll de presentació que el nostre grup musical, els grallers i els tabalers, han preparat, junt amb els nostres geganters, la jota de la Pobla de la Maçoneria. Cridar Caramello! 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 Podeu pagar tots, Hi ha caramels i monedes, de sempre, però monedes. Cada sortida de més d'un dia és una cosa especial. Passejant pels carrers de Renteria ens vam empapar d'una comunió de sentiments i pensaments. Els bascos ens van fer sentir a casa.
Ja fa 25 anys de gegants, i sembla que fos ahir. Ara fa poc vam celebrar el 10è aniversari de la segona etapa, de la segona colla. I ara esperem el futur, il·lusionats, i amb els braços oberts a tot aquell que vulgui vindre a participar amb nosaltres, a fer cultura, a fer país, a passar-se-ho bé, a viure emocions que d'altra manera són impossibles. Només podem esperar que tot això duri molts anys més.